está muy bolla, hombre, pues si sabe muchas cosas, Mira, pero y también, mira cuántas cosas. Sabeu que... Perquè abans de fer l'espectacle, a que no sabeu on estan. Al vestuari. Estan al vestuari. I què fan al vestuari? Clar, es canvia. Perquè ells venen de cada dia. A veure. Oi, una nit, que se n'anem al carrer? A la cabra. Oh, que pugem les escales. No, quisito. Vinga, mira com és el vintre. Cap aquí, que si no els altres es queden a fora, hombre, i no veuen res. Passeu. Hala! És que jo us he dit, no sé si es pentinen o es despentinen, Aquí, vine, carinyo. Vine. Sí, entreu. Vine, els altres, si no, aneu cap allà. Aneu cap allà, vostè. Perquè abans de ballar hem de cuidar el cos, perquè si no ens podríem fer mal. I ara farem l'escalfament amb ells.
¿vale? Ells aniran fent a veure com ho fan i nosaltres ho anirem fent aquí baix. D'un costat a l'altre. Molt bé. A veure com ells. Cap allà, cap allà. Cap allà, cap allà. Molt bé. Cap allà. Molt bé. Cap allà. Oh, molt bé, eh? A veure com us surt. Oh, que bé. Ui, ara sí que us despertareu, de veritat. A veure, ara en farem un altre. Endarrere i endavant obrint, molt bé. Endarrere i endavant obrint. Endarrere, molt bé. Endavant. Sembla que tens, molt bé, anem a fer la posició del gat. Així, mirant endavant com ells. A veure, endavant, curs amunt, eh? Els culs. Curs amunt, que no toquin els peus. Així, molt bé. Les mans a terra i anem movent el cos. Molt bé. Toni, no, sense caminar, sense caminar. No ens movem, no. Malic. Ho heu de mirar el Malic, eh? Molt bé. Miau, endavant. I ara el Malic. Endavant. I el Malic. Uau, escolta, molt bé, eh? I ara, ui, molt bé, vinga, va. El cul, no, els peus a terra. Els genolls no, els peus. Mira com jo. Bon, bon, i ara... Culs amunt. Oh! I el cap avall, eh? Ara, molt bé. Ui, que flexible. I tornem avall. Bon, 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 bon. Bon, bon. Para atrás, un culete para atrás y ninguno más. Els que estan allà al final ja no cal que estirin més enrere, eh? Si no, travessareu les cadires. Ja prou, ja prou. Els d'aquí sí que us heu de tirar una mica més enrere. A veure, quan comenci l'espectacle, us explicaran una veueta que sortirà, us explicarà qui era el seu pare i la seva mare, què feien, què li agradava fer a la bombolleta. Sí, ha vingut a portar una altra pilota. Sí? Per tant... Us ha agradat? Sí! Ara ja coneixeu qui són els amics de la bombolleta. Les fades, els nans, els follets... Ara sí que hi és la bombolleta! Un aplaudiment ben fort, eh, pels quatre. I donen volta, sí? A vegades s'aguanten amb un peu, es mouen per l'espai. Ho provem? Sí? A veure, aixequem. Ara, ben separats i que tothom tingui el seu espai personal. Que no us toqueu. Si feu així, que no us toqueu. Si no, tira't endavant, carinyo, que si no toques amb els altres. Ara, a veure més endavant, veniu més cap aquí endavant. Ara. Molt bé, tothom qui ets? Com una estàtua. Separats. Sí? Molt bé. Són molt lleugeres aquestes bombolles. Uau! Quines bombolles més xules! Ah! A veure, quin nom, estàtua? Perquè sabeu què ha passat? Que hi ha una bombolla allà que ha tocat una altra bombolla i ha desaparegut. Mireu com s'ha quedat. Ha desaparegut i s'ha quedat a terra.
Molt bé, a veure, que desapareixerem les bombolles, ai, que es toquen, que desapareixen. Oh! Oh, totes les bombolles han desaparegut una altra vegada. Ara, bombolla, us bufaré, però molt a poc, eh? Us heu de fer bombolles molt a poc, a veure, que començo. Vés a poc. Més amunt, més amunt! Ara, les bombolles de puntetes i tot, eh? Mira! Home! Mira, mira! Aquesta sí que s'aguanta! Però com... No s'ha de tirar, eh? Uau! Molt bé! I ara... A veure, tothom quiet! I ara caurem a terra, desapareixerem! Uau! Heu de copiar el Miquel. Nosaltres els mirem. Sí, els mirem, a veure com ho fan. A veure com netejaven aquesta taula. Molt bé. Així, els braços ben llargs. Oh, ara. Els dos braços netegen la taula. A veure com. Així. Uau. Ara. Oh, poden fer voltes i tot, a veure. Uau. A veure quina taula més gran. És molt gran aquesta taula, eh? Altres animals al bosc que es movien com si fessin un arc de Sant Martí, així ben gran. A veure com ho feu, com aquells, d'un costat a l'altre. Oh, els peus també es mouen. Molt bé, ara, d'un costat a l'altre, molt bé. Que gran. Uau, un arc infant, que xulo. Mira que grans que es fan. Com ho fan. Quina música, eh? Uau. Molt bé. Uau, mira, podeu moure els dits i tot per allò d'un costat a l'altre. Perfecte. Molt bé, molt bé. A veure quina altra música ens posarà el Bec. Quines taules! Uau! Uau! Feu molt bé, eh? Per aquí baix! Guarda! Molt bé! A veure, stop! Ara ens posarem a nivell mig! Mira com es posen ells! A nivell mig! I ara ballen així, a nivell mig. Amb els genolls o el cos una mica més baixet. Uau, i podem fer coses, eh, també. A veure, uala, quines coses que feu. Sí, a veure. Uala. Stop. Stop. Oh, perquè quan jo digui stop, tothom s'ha de quedar com una estàtua.